Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui trobaran un format diferent perquè hem buscat dos vessants pràcticament sobre el mateix tema. Primer parlarem de la vessant social i humana i després parlarem de la vessant política. Conseqüentment, al descans farem un intercanvi de convidats. Però anem a posar-los en antecedents perquè anem a parlar d'una denúncia que ha interposat el Partit Socialista davant de la Junta Electoral per considerar que l'entrega d'unes subvencions, en aquest cas de mà d'obra, de gent que fa falta per a temes benèfics, per a temes socials, diuen que és electoralista. Conseqüentment, primer volen saber de primera mà què és el que pensa, el que pensen els responsables d'aquestes subvencions que de moment estan paralitzades, que de moment aquests treballadors no van a poder ajudar a aquestes persones, que realment es fa falta aquesta mà d'obra per a poder desenvolupar pràcticament totes les activitats, que són moltes que estan fent aquestes subvencions. Estem parlant de 8 subvencions, avui tenim així, de 8 entitats que són conseqüentment 8 subvencions i que avui tenim així la representació de dos d'elles. Per part de la Fundació Espurna, el seu president, José Pedro García. Bona nit, José Pedro. Hola, què tal? Moltes gràcies per la unanimitat. Per part de la Fundació, en aquest cas, Peras Missaz, el seu president, Miguel Micó. Miguel, bona nit, gràcies. Hola, bona nit. Gràcies a vosaltres per apoyar-nos. I el nostre convidat habitual, el periodista don Miguel Pérez. Miguel, gràcies, bona nit. Bona nit. Tema candent, un tema lleig, coent, amarg, què diria algú? Home, jo ho qualificaria de trist. Trist, penós. Sí, perquè molts adjectius poden posar-li. Sí, evidentment és un tema que està al carrer i que al final dius, per a què tant? Serà precís? Entonces, pues ahí tenim el que tenim i cada un sabrà el que fa i com ho fa. Però en definitiva, trist per a una ciutat com és Gandia. Perquè si es posem un poc en antecedents, estem parlant d'unes entitats que pràcticament estan tot l'any donant-ho tot per a que aquesta gent, menys agraciada en la vida, puguen tindre una millor qualitat de la mateixa. Perquè en aquest cas, Micó, vosaltres estàveu esperant l'ajuda de quantes persones per als missars? Nosaltres teníem una demanda de 10 persones que haurien de començar ara el 15 de maio fins al 15 de setembre i que segurament no podrem tindre-los. Segurament perquè s'ha interposat una denúncia per part del Partit Socialista davant de la Junta Electoral que ha paralitzat el que les persones puguen. Nosaltres vam anar el dilluns, dia 4, per a firmar aquest conveni a les 11:30 del matí i quan vaig llegar allí és quan em vaig enterar que el PSOE havia fet una denúncia i per tant no es podia firmar. Vam estar allí discutint, debatint entre les associacions i vam llegar a l'acord de donar una altra cita, firmar per tots nosaltres per a veure si el dimecres a les 11:30 podia vindre representant del PSOE i Lorena, en aquest cas, que la xica no estava, no ho sabia tampoc, per a veure si podíem llegar a un acord. La sorpresa va ser que el dimecres, quan vam estar allí, tampoc vam acudir. L'única que va acudir és Lorena, que es va disculpar, però que ella no era sabedora d'això, però del PSOE no va vindre ningú. Vam tocar per telèfon a tots els polítics que encabessin aquesta llista, però ningú ens va donar resposta. Jo personalment, estem parlant ara com a pare afectat i com a president d'una associació de discapacitats, vaig anar a parlar en Liduïna, em vaig dir que no podia ser, que això no era així, vam intentar parlar en Diana, vam intentar parlar en Vicent Mascarell, ningú ens va atendre i és per això que estic així, perquè estem molt molestos, perquè pensen que això no es tracta de política, sinó que es tracta d'un benestar social, es tracta d'una necessitat que tenim, que ens veurem molt afectats dins de l'associació si no tenim aquestes persones que tots els anys de fa molt de temps venen a ajudar-nos en l'estiu per a complir, per a vacacions i per a altres xiquets que tanquen col·legis i que els donem allí setre dia, diríem, no sé si podrem absorbir-los a tots. I d'aquesta manera de fer política, senyor Pérez, es crea empleo, no? Empleo depèn, perquè per lo vist, el que s'ha contat ara Miguel és per a posar-se les mans al cap, anem a veure. Realment fa falta arribar ahir, és a dir, si aquest home, aquesta associació, aquesta entitat necessita el 15 de maig de 10 persones per a funcionar, ara resulta que són 10 boig que van al Partit Popular, perquè algun motiu n'hi haurà per a paralitzar això. Diguem-lo clar, quin motiu de fons n'hi ha per a posar aquesta denúncia, perquè clar, si digués, és que els 10 treballadors i això van a votar-li a Arturo Torró, al Partit Popular. Ah, doncs 10 boig per a la saca, perquè serà això. Perquè si no, no s'entén com, en aquest cas, 10 persones, que cada un li votarà qui vulgui, que cada un farà el que dona la gana. Estem parlant d'entitats, estem parlant d'associacions. És a dir, que signar o fer-se la foto o rebre aquests homes subvencions perquè pogueren funcionar, això va decidir el que passava el 24 de maig? Doncs això és que no s'entén.
En este caso, José Pedro, ¿cuánta gente esperabeu vosotros? 10 personas también, 10 personas para poder atender las necesidades que per l'estiu es produeixen de forma especial y hay que atender a todos. Y en este caso, sé que va a estar en el ayuntamiento, va a estar esperando a Diana Morant, como ha dicho Miguel, al señor Mascarell. Y a mí me extraña que Liudovina Gil, que siempre dona la cara, también se amagara. No, ma, pues mira, yo no tengo esa opinión. Yo creo que Liudovina ha estado al pie del cañón en todo momento. Y Micó será. El señor Micó podrá decir eso, pero ahí, pobreta, tenía una cara de disgust, sí, de padre y muy señor mío. Estaba hablando de ella y yo vais a pasar. Pero al costado. A mí personalmente. Y precisamente, a raro de lo que estás diciendo. En crida la atención, en campaña electoral, un desliz, una menudeta clava de pata, els millors de todos, pues el multipliquen y es multiplica. Y además de eso, esos socialistas son especialistas. Y en preso, bé, cada uno tiene el seu estat més para poder defender. Durante toda la vida, yo he estado en dos campañas electorales y recuerdo precisamente haber dos, una clava de pata, una miqueta seria, vaig eixir en tots els periòdics, vaig eixir en tots els mitjans de comunicació. ¿Y qué li vam fer? Pues bé, paciència a la vida. Y esta volta yo pensé que ha sigut algo que yo no entenc. Porque, número uno, si es parecía mal que es firmara porque es campaña electoral y todas esas cosas, yo pensé que li havien de haber dit al alcalde, molt bé, no ho faces, o fes-ho en silenci, que no estiguin els mitjans de comunicació, i punto, ja m'acaba la feina. És que la proposta per part del govern era això, en el despatx de l'alcaldia, sense mitjans de comunicació, simplement firmar el conveni perquè vosaltres poguereu rebre aquesta ajuda. Bueno, pues això és el que a mi em crida l'atenció. Això és el que a mi em crida l'atenció, de forma especial. Ara fer-li cas a ell. No. Anem a veure, sense mitjans de comunicació, si del lío que s'ha armat ja no fa falta la foto. Ja, però... Però és que han aconseguit, precisament, els socialistes han aconseguit el contrari del que pretenien. Han conseguido lo contrario. Això dic jo que és un desliz que no els entenc què és el que han fet. Però, número uno. Número dos. Demanarem nosaltres que vinguera algú del PSOE. I una de les contestacions que per allí es va moure, jo no sé si tu te'n recordes, Miguel, és que ells no tenien, com estan en OPEC electoral, no tenien representant. Diu, però si tenim un pleno i ha anat el portaveu del pleno, com no teniu representant? Què? Serà possible això? Aquestes persones que diguin aquestes coses... Però és que encara va passar més gordo per mi. La més gorda encara és que ahir estem reunits i ve Anna Penalba i després de parlar de moltes coses Anna Penalba diu, es va reunir el Consell Econòmic i Social i allà estaven i van dir, que mira, això es tindrà que firmar en època electoral, ho parem, no ho parem, i diu Anna. I vam quedar d'acord que no ho pararem. Estava el secretari, espera, jo, és que, en veritat, si ho ha dit Anna, sus motivos tindrà o no tindrà, i s'apanyarà conforme voldrà. Però és que estava el secretari sentat i diu, jo no sé res d'això. El susto que a mi em va donar va ser molt gran, perquè el secretari és el secretari general. Altra cosa és que no li hagin passat la notificació, perquè no té per què saber-ho tot en el moment, però va dir, ja m'informaré jo, a veure què passa. Entonces són una sèrie de circumstàncies, una sèrie de coses rares que han aconseguit precisament tot el contrari del que es pretenia. És a dir, acabarem firmant els millor que pitjor. A pressa que correguem, perquè les coses estes deuen fer una miqueta més tranquil·litat i totes aquestes coses, i sin embargo les ha fet una campanya electoral de padre mossenyor. En este cas, anem a saber quines són les associacions que rebien aquestes ajudes. Era Bunyolera Sin Fronteres. Escolten, perquè la veritat és que, bueno, pues és gent que, mira, pues està ahí per estar i per gust, no? La Fundació Espurna, Càritas, AES, ASMISAF, Associació de Pesca, que entraven 12 persones, que ara estaran a les puertas del cielo, empresarios del polígono Benieto, per a controlar un poc el tema, i Los Brezos, que d'ací donem un abraç al senyor Juan Chiclana, perquè estava convidat, l'home no va poder vindre perquè ha hagut d'assistir a un funeral. Conseqüentment, Miguel, ací estem parlant de gent que realment estem falts de dir que esteu treballant, esteu trencant ses cuernos, perdoneu l'expressió, per a que això funcione, i ara per una boba queda paralitzat. Com li dius tu a un xiquet? No, per culpa d'això o de l'altre, tu no vas atendre un home que t'acompanya al parc o que faci aquesta activitat o l'altre. Com li se pot explicar això a un xiquet?
En este cas, en la nostra associació, a un xiquet és difícil explicar-li. Primera, perquè nosaltres treballem amb discapacitats intel·lectuals, psíquics, i a lo millor no entenen de política. A lo millor no, segur que no entenen de política. No, ja no estem parlant de política, estem parlant d'aquestes activitats. Però explica-li a un pare, el qual treballa el pare i la mare, i que ara en l'estiu tanquen els centres, com Enric Valor, i aquests xiquets pugen a la residència nostra, Potries, a passar el dia allí, es cuidem, es banyem, tenen la piscina i tal, perquè els pares puguen treballar. I pensa que aquests pares, a lo millor, un dels dos tindrà que deixar de treballar per cuidar a aquest fill o a aquesta filla. Que nosaltres estem donant-li aquest servici gràcies a aquestes persones que l'Ajuntament ens fa un conveni i ens ajuda. O sigui, és que no estem parlant d'una quantitat de diners, estem parlant d'una necessitat i estem parlant ja no de crear empleo, que se crearia molt, sinó que crec que treballem per a la ciutat, perquè aquestes persones estem cuidant-les nosaltres a tots els que té la ciutat, i que llega una època que, per circumstàncies, pues, tot el món té dret a unes vacacions, a un descans, i de fa molts anys, torno a repetir, l'Ajuntament, ara i antes, ens han ajudat en aquesta forma, no? En portar-nos personal. Des d'ací demanaria al PSOE que ho pense, que ho recapacite, i que vega de que això no és un tema que nosaltres volem anar en contra de ningú, sinó pareix ser que ells han volgut vindre en contra de les nostres associacions. I és perquè el que estem molest, simplement per això. Estem parlant, en aquest cas, Miguel, d'esquí de fondo, de patinatge artístic, d'eslàlom, perquè la patinar, per a mi, ha sigut de xavo. Sí, cada un té els seus motius i els seus assessors i els il·lumiatis, no? En aquest cas, per exemple, apuntava José Pedro que no tenien representant en l'Ajuntament, no el trobàvem. Perdona, hi ha una persona que està 4 hores, que té un sou de l'Ajuntament. Llavors damunt estan estafamos. Estava treballant aquesta persona que està cobrant diners de l'Ajuntament de Gandia a mitja jornada. És un polític. Això vol dir que estava o passejant el bolso o pegant-li voltes al nano de nano a soberano. Bueno, això ho dius tu, quan eres mestre. És a dir, en algun lloc estaria. Perquè deu d'estar treballant en l'Ajuntament de Gandia, si no de 8 a 14, doncs de 9 a 13, però té que estar treballant, que està pagant les ciutadans de Gandia, això per una banda. I per altra, que al final, siguem realistes, l'entrebanc que s'ha posat això, el dany socialment que s'ha fet a la ciutat de Gandia, no valen els 10 treballadors, els 10 boig, o els 15 boig, o els 27, no ho valen, perquè no ho han calibrat. És a dir, la funció que fan tant aquests dos representants que estan així com la resta d'entitats que no s'han pogut beneficiar, perquè estem parlant no de subvencions, d'aquestes de que dame el diner i ja veré. Estem parlant de contratar a persones. És que hi ha un escalafó més baix del que estan aquests dos representants així. Hi ha gent que podria treballar durant 6 mesos a través del pla d'ocupació i podria estar desenvolupant aquesta tasca en aquestes entitats que no ho farà. I no ho farà, esperat. És que no ho farà el dia 25 de maig tampoc. Perquè, clar, uno quan denuncia, té que saber el recorregut. Això no és que el dia 24 fer fora a Torró, todos contra Torró, i ara entre el Partit Socialista i a la Anxes Castilla. No. Es ha constituït l'Ajuntament. Estaguent o no Torró, tindrien que anar almenys l'11 o el 15 de juny. Hasta el juny, però ben ja. No passa res, i després porta papers a pressa, a veure este, que això qui ho ha firmat. Deixen que imagina't el descalabro que suposa per a aquestes entitats. Però Digue. Però estàs assustant-me més del que em toca, eh? No, jo estic dient la veritat. Estàs assustant perquè jo crec que el trellat entrarà i per lo menos esperaran que el dilluns siguient, el dia de les eleccions, es reuniran i diuen, anem a fer això i anem a resoldre-ho demà. Es reuniran, si hi haurà qui serà bufat, però bufat de boig. Sí, però algú tractarà això, perquè per això estem nosaltres així també parlant de totes les coses perquè ho pensen. Si algú ha de pensar, no estarem parlant d'això. No m'assustes més del que toca. El que jo volia és anar un poc més allà, perquè la part cínica aplega quan apleguen a dir els socialistes, diu, nosaltres no hem paralitzat res, assegut el xutxe, Àngela Maria. Si tu no vas al xutxe a presentar una demanda, el xutxe no paralitza res. És a dir, ara volen tirar les culpes al xutxe. El jutge té que complir el que li diuen, i si l'ha informat d'una forma ell ha contestat, si li ha dit així, perquè anem a veure, si al jutge li diuen això és un acte administratiu vulgar i corrent perquè està produint-se tots els anys, i es fa en silenci totes aquestes coses, no hi hauria ningú problema en poder-se fer. No hauria ningú problema de poder-se fer. Ara, si te'n vas i qualsevol cosa que es faci, tens que anar al jutge i així ens han de lligar totes les espardenyes, o si morem tots a la presó en menys que canta un gall, perquè qui més i qui menys, una miqueta de por a aquestes coses sí que li té. Volies dir alguna cosa? Sí, en aquest cas, clar, jo l'ha mort,
però la culpa és del jutge que m'ha condenat. Claro, el jutge no té la culpa, claro. El jutge fa aplica la llei. Però, clar, és que la història, tornem a la vegada, la història d'esta ciutat la fa qui la fa, no és la primera vegada que se signen convenis en el mes de maig, perquè el pas que anem, al final, el mes de maig serà inhàbil, serà pitjor que agost. És a dir, no podrà fer res. Perquè, clar, si vas a un puesto, és electoralista. Si t'ha de ser un carrer, és electoralista. I això, i n'hi ha representant... I demanar Ximo Puig i Pedro Sánchez el vot per Diana no era electoralista en aquell entonces que esté parlant de fa 4 o 5 dies. Anem a veure. Ja, però, perdona un moment, és que, per el que ha dit Pedro, el dimecres, quan vam fer la segona convocatòria, va vindre Reig, l'abogat, i va dir que havia parlat en el juzgat i que havien dit que si el PSOE pujava i allí mateix se rectificava i deia, bueno, pues anem a firmar-ho i ja ho llevarem, s'haverà pogut fer. Això és el que ens van dir a nosaltres allí i el secretari va baixar i tal. El que passa que ningú del PSOE va vindre per dir, anem a pensar-ho i anem a rectificar-ho. Entonces, és que ha sigut dues vegades, dilluns i dimecres, quan ens ha deixat plantat. Entonces, és que no ho entenem. Portem 4 anys esperant que algú del PSOE rectifique o diga que ho ha fet mal durant aquests anys. O que assumís que el mea culpa. A nosaltres ens ha perjudicat ara. I és quan nosaltres així m'ha dir-ho. Tu vols que puja, diu, pujant a escala planta baixa al segon pis a dir, senyors, tal. Jo crec que en este cas tindria que haver pujat. Algú, és que li duina que vaig parlar en ella, haver pogut entrar i haver demanat disculpa i haver dit, vaig a solucionar, és que ningú m'ho va atendre. Un minutiu soles, perquè vull que s'encau les paraules que deia en este cas el coordinador d'Assumpte d'Alcaldia, Javier Reig, i a partir d'ahir, si pareix, José Pedro, reprendrem la conversació. Sencam-lo. La firma dels convenis anava a fer-se sense ningú tipus de publicitat, anava a fer-se en el despatx particular del senyor alcalde, a nivell particular, i sense mitjans de comunicació. És més, perquè no hi haguera ningú problema, vam aportar ahir una còpia de cada un dels convenis per poder demostrar que efectivament no suposava ninguna propaganda de hechos realizados ni de hechos futuros a realizar. Et diré simplement, en la gran majoria de convenis, un tema del plan d'empleo d'associacions que necessiten a gent que ens ajude. En este cas, José Pedro, no estava ni el bombo ni el platillo fora ni la banda de música per divulgar el tema. És un problema de prudència electoral que no l'acaba d'entendre. Més bé país que sigui, algo de... És que també es va córrer per allí una altra noticieta que em va fer molta gràcia, que deia que hi havia un periodista esperant que el cauria el cap el dilluns de l'alcalde, segur, i a més el borraven de la llista per ordre judicial. Si aquest acte es produïa, clar, l'alcalde sabia que aquest acte... Llavors, no ho entenc, no ho entenc. I a més, que socialistes han sabut sempre en campanya electoral manejar molt bé els temps, manejar molt bé les maneres i portar l'asco a su sardina, que em pareix molt bé, perquè per això està la festa de les eleccions. No ho entenc. I, bueno, jo espero que no es disgusten massa i que... Jo us emplaço, per almenys el dia 26, és 26, el dilluns? No, serà el juny. No, pot ser el dia siguient, pot ser, per favor, el dia siguient. I no me ho vaig allargant més, que així tindrem un problema. És que el problema que es crea és que, si no ho firmem immediatament, no complirem els plaços que la pròpia administració ha dit que es tenen que complir, perquè, vamos, el dia 30 ja havies d'haver pagat tots els gastos, el dia 30 de setembre, presentar els TCs, tot el paper de la paperassa que es té que fer. Si el dia 1 de juny no estem funcionant, doncs ho perdrem o tindran que fer algun acte extraordinari, el qual no sé jo dins de l'administració com ho pot fer perquè les coses no es perguin. És una autèntica llàstima que el que es plena la boca de benestar social faci aquestes coses. Sí, per a mi me pareix molt fort. Inclusiu, diré més, Diana Morán va estar allà dalt, en Potries, fa un mes aproximadament, i perfectament va dir, Miguel, el que necessiteu, compteu amb mi també, vos ajudarem en tot el que puguem, i a la primera de canvi m'ha deixat desmarcat. Políticament, quan jo sempre he dit, i a ella li vaig repetir quan pujava allà dalt, Diana, això no és política, jo me mate per el personal que n'hi ha així. Mane qui mane. Quan estava José Manuel Orengo, vaig anar, vaig parlar, m'ho va ajudar molt, ara estava Arturo exactament igual. I ella va dir que seguiria tot igual. I no sé si és el primer encontronazo que tenim, encara no m'has començat i ja m'he deixat abandonat. Que pense que no m'he deixat abandonat a mi, que he deixat abandonat a diverses associacions. És el que me sap molt mal. Ara, si es pareix, anirem un passet més avant, perquè el que estem parlant així, que diuen que això és electoralisme, resulta que en època electoral de fa 4 anys va signar 13 convenis en aquesta època. Conseqüentment,
Miguel, memòria històrica no, memòria selectiva. O sea, jo firme 13 convenis i no vaig a dir en qui, perquè això sí que fa falta. I, per exemple, en aquell entonces en la UGT no li feia falta, perquè que jo sàpiga, la UGT pot funcionar perfectament sense un tipus d'este conveni. A lo millor més tard i no passaria res, i no vaig a dir més noms, però sí que van firmar 13 convenis en època electoral. Què passa? Que allò ja s'ha oblidat. Sí, això la primera, que la ciutadania no ho sabia, no se sap, fins que al final, com sempre, diu, el que està en el govern, el que mana, és el que té la documentació. I traient a la llum aquestes situacions, el que fa és agreujar el mal que s'ha fet en les entitats socials i benèfiques de la ciutat. Això no es pot permetir. I si era bo antes, és bo ara. El que passa és que ara, pues, lògic i normal, a cert punt comprensible, anem a arreglar-ho, anem a fer fora la dreta. És tanta la bilis i el rencor i l'odi que hi ha contra tot el que porta la marca Arturo Torró i companyia, que es porten per davant a qui faci falta, a tu, a mi, a aquestes entitats, els homes que treballen per aquesta gent necessitada. Da igual. Però en aquest cas, a tu i a mi, pues, bueno, encara tenim un paio de nassos per a poder tirar i funcionar davant, però i la gent que representa aquest senyor? I la gent que representa aquest senyor? Pues s'ompliran la boca. Que és gent, desgraciadament, que no pot valdre's per si mateixa. Però s'ompliran la boca dient que la culpa és d'Arturo Torró, perquè si hagués sigut realment una errada, no se'n puja dir, mire, a mi m'han assessorat, o és que això no pot ser, o és que Arturo ho ha fet mal, o és que... Jo no dono la cara. Tombant i regolant, inclús s'esposo a aquesta senyora i diga, Diana, tu m'has fallat. No passa nada, che, pues mira, és que això, Miguel Micó, no és normal, o és que mira, és que Arturo se n'ha passat, és que l'altre resulta que, o és que a mi m'han obligat, o és que el partit des de Madrid m'ha dit que vas intentant. No. Jo passe, no puxe, no vaig. Més compromís, al final té més trellat que la resta de l'oposició. Puja i diu, mira, és a dir, l'únic que no pot fer tampoc és obviar-ho. És a dir, ni puja, ni dona la cara, ni troba ningú, ni n'hi ha res. I això tampoc pot ser, es mereixen un poc de respecte. Perquè aquestes persones també són votants, de qui siga. Si aleshores tu comences ja una precampanya d'esta forma, doncs imagina't el resultat quin pot ser, si és que arriben al govern. Després d'aquesta primera reunió, Miguel, vos vau reunir tots i vau signar un escrit dient que, lògicament, no estàveu gens d'acord del que havia ocorregut. I els passos següents han sigut, jo crec que, l'eixida en fals del PSOE, perquè jo ahir estava en una roda de premsa i els vaig veure passar, van entrar, però com si tinguérem coets en el nas, i van desaparèixer per evitar-vos i que hi haguera ahí una espècie de, no enfrontament, però sí d'un contacte verbal. Sí, és el que t'he dit antes. Vosaltres només vam poder contactar a l'Iduvina, que ens va atendre, que va intentar per telèfon localitzar a Diana, localitzar a Vicent, per veure, però estranyament per mi no se va localitzar a ningú. Pues, és raro per a mi, o sea, personalment com a afectat. Que no se localitzem a ningú quan estem treballant per a la ciutat o per al poble és complicat, però bueno, me ho puc creure, però ella podria, que estava allí, haver pujat i haver-nos dit a les associacions algo. O sea, ella tampoc, o sea, me va negar que la culpa era, me ho dia per mi personal, que la culpa era de l'alcalde, que no ho havia fet bé, que era una... I bueno, a mi deixa'm estar de qui és culpable, no estem en política, me dona igual qui sigui el culpable, puja, donamos la cara, fem-nos ho entendre i a lo millor, pues entre tot lleguem a un acord, però és que... Sempre ho paga l'Iduvina, que és la pagafocs del Partit Socialista. Era l'única que vam trobar, dir, que és, i mira que vaig baixar a la sede... Que està allí voluntàriament, que està allí sense cobrar. Claro, vam baixar a Lorena, que la Lorena persona... mos va atendre perfectament i mos va dir nada de seues explicacions. La persona que està treballant no està allí per atendre vos, que això també és un altre punt a tindre en compte. Bueno, estaria... No, diu treballant que està treballant en la casa. Després, que una vegada acaba, que faci el que vulgui. I això també hi ha que tenir-ho clar, que la Pobla Iduvina estava allí voluntàriament i al final és la que s'emporta les galtades. Sí, perquè no n'hi havia ningú. I quan feia rato els havíem vist per allí, clar, a tots. Entrem en recta final, senyor José Pedro. Quina valoració global t'haguem d'això? Que s'arregle i prou, no? Jo no vull fer valoració, això. No vull fer valoració. El que vull, el que es demani, per favor, que d'alguna manera queden ja d'acuerdo, en bones cares o en males cares, perquè el dia dilluns siguent a les eleccions puguem signar
el paperet dijous i poder funcionar. Això es ho demana per favor, ja està. Com, no demana res més. Com diria ma abuela, Miguel, nunca es tarde si la dicha es buena, si baixaren un poc del burro i es firmaren immediatament. Ahí vaig jo, o sea, jo no us dic ni que el dia 26, jo voldria que avui llegaren a un acord i que demà, de la forma que fora, canviant el text, canviant el que vulguen, se poguera firmar. Perquè nosaltres, com ja havia dit, a partir del dia 1 de juliol, es comença a veure, nosaltres estaríem contratats a partir del 15 de maio. O sea que nosotros ya comencemos, es 4 meses que tenemos contratado, 15 de mayo, 15 de septiembre, que es la época que comencemos a donar más servicio a más gente, porque después están en las pruebas, porque vienen respiros. Y... Entonces, voldria que, por favor, que no esperen al 26, ojalá se pudiera hacer demà. Ojalá. ¿Cómo? Pues es político, son los que tienen que trabajar. Así lo han hecho para que continúe pujando el paro y no baixe. Ja, bueno, això no... Home, les xifres han sigut prou bones, no? No, però a veure, clar, les X persones que gràcies al pla d'ocupació treballarien per a vosaltres, al final descendirien de número i no casa mai ningú sense gos. També, també, claro. Però és que algú va en gos de raça, n'hi ha que van en perdiguero. Tu poses el punt final, Miguel, perquè continuï pensant que així s'ha fet mal per dos puestos. A la gent que està esperant com avui de maig aquest treball, i sobretot a la gent que es quedarà sense aquest servici que és pràcticament imprescindible a aquestes altures. Sí, com hem dit al principi, això és el més trist que he vist jo, el trist, això són les cloaques de la política. Això és trist que una ciutat de Gandia tingués que posar a parir a unes entitats que no poden llogar a unes persones, a persones que ho necessiten, i en últim lloc, que també és al principi, és les persones que tenien que ser ateses en diners de tots. I ara resulta que, per culpa de la cochina política, resulta que arribem a aquests extrems. N'hi ha altra forma de governar, hi ha altra forma de fer ciutat, i no és a començar a tirar i vendir i a començar ja d'aquesta forma. Quan veiem aquestes coses és quan es comencem. N'hi ha molts que ja ho tenen convençut de que no es pot creure en la política, però en aquest cas no és la política, crec que són els polítics. José Pedro, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per haver-me cridat i per haver-me iniciat una miqueta el tema este perquè es pugui resoldre. Miguel, si això ajuda a que aquesta subvenció arribi, doncs sí que benvingut. Esperem que sí, esperem que donen compte i que recapaciten que això és social, per a Gandia i per a nosaltres. A tu t'esperen la segona part. Sí, quan cobreu veniu, no? Sí. Bueno, si s'arregla, igual que hem dit el tema... Igual que diria l'altre, perquè vosaltres... Faltaria més de bien nacidos, de ser agradecidos. Però si continua la televisió... Bueno, això ja és una cosa vostra. Nosaltres treballarem per els nostres. Correcte. A més, les paraules posem punt i a part. Hem vist, hem sentit la versió social. Ara, la política. Ens esperen algunes sorpreses. Tornem de seguida. Tornem a tots vostès i no anem a parlar de cine, encara que la frase ens porte a això, perquè podríem dir... Com diuen en cine, nunca segundes partes fueron buenas. Jo pense que esta va ser millor que mai en la vida. Tornem a parlar del mateix tema, però ja ho han fet en la vessant social, en la vessant humana, anem a fer-ho en la vessant política. Conseqüentment anem a parlar d'aixes frenaes, perquè ha sigut frenar a palo seco per part del Partit Socialista sobre algo que pensen que és electoralista, com donar aixes subvencions a esta gent que realment es fa falta en mà d'obra per a que l'activitat que desenvolupen puga tindre aquesta continuïtat, i a partir d'ací repetir que anem a parlar amb els nostres convidats en el dia d'avui. Mònica Richard, Partit Social de Gandia, bona nit, benvinguda. Bona nit, gràcies. Dia trist, m'atreviria a dir jo. D'alegria per el tema de la pegada de cartells que es farà d'ací un ratet, però trist per el tema que anem a parlar. Sí, la veritat és que és lamentable, no?, que vulguem frenar o tachar d'electoralista una acció com esta quan estem parlant d'associacions amb un caliu social completament, i les pròpies associacions el demanen, per favor, necessitem que es firmen aquests convenis, i que el Partit Socialista en aquest cas no vulga i intente frenar. Jo des d'ací sí que m'agradaria convidar-los i convidar a la senyora Diana Morán a que vinga ací, a que siga valenta de veres i ens explique per què vol frenar aquest tipus de coses. El guant ha quedat en l'aire i crec que ben claret i sense botitxes. Miguel Pérez, periodista, bona nit. Bona nit. De nou ací, en una segon part que promet. Sí, en aquest cas resulta curiós, no? Perquè ara m'ha vingut al cap. En la part anterior parlaven de que no trobaven a ningú que hauria estat treballant a l'Ajuntament, que hauria estat en el despatx del Partit Socialista, i ara, per exemple, ella llança el guant, no?
Porque, claro, Diana Morán, que es la candidata, que es, aleshores, la responsable que debe firmar esa denuncia, porque realmente le afectará a ella como candidata, yo ya fa temps que no la veo en cap lloc donant la cara. Está como amagaeta. No sé si es que los seus assessors o la gente, o té por, o no té prou tables, o no té, o que li fet el programa pues no li pot manejar la marioneta com tal, però en definitiva jo crec que ja estem a una altura de tot el procés per així dir sí, hola, sóc Diana Morant, he fet això, per això, per això. A lo millor la xica té raó, a lo millor té seus arguments, però jo crec que ja és hora de dir he aquí l'esclava d'Orengo i de Boix. Lo que és verdaderament lamentable, i perdoneu que vos talli, és que ningunet gent als partits emergents, i als nous partits de nova creació, i pràcticament se vulguen només debatre amb partits amb representació. En aquest moment, a partir de poquetes hores, tots partim de zero, tots anem en zero vots. En aquest moment, tots els candidats s'estim legitimats per a debatir i per a fer cara a cara. És moment ja de donar la cara, és moment de que se sente, no val si està Mònica Richard jo no estic, jo sóc conscient que Diana Morant ha dit si està Mònica Richard jo no vaig. Però per què? Quina por n'hi ha? Si així venim a debatir, a consensuar, a parlar per el bé de la nostra ciutat, no hi ha res més enllà. Jo vinc del Partit Socialista, ara sóc la candidata del Partit Social, no em menja ningú. No cal pues que en tinguem por. Queden poques hores per a que això es produïsca. I si hi ha alguna persona que no té por a res i que afronta les coses cara a cara, sense amagar-se ni un pèl, és Anna Penalba, del Partit Popular, coordinadora, en este cas, del tema de treball del Partit Popular. Repetim, Anna, bona nit, gràcies. Bona nit, moltes gràcies. Suposo que ha sigut una de les pitjors notícies o sorpreses que t'has emportat en aquesta legislatura, no? Pues sí, és una de les pitjors notícies perquè, efectivament, com ells estaven dient, la senyora Diana no es caracteritza per donar la cara. A mi, al front de la Comissió Permanent de Treball Social en l'Ajuntament de Gandia, m'ha costat 4 anys que acudisca a una reunió. Però precisament a la reunió a la que ella va acudir, que va ser l'última perquè ja feia 3 reunions que no acudia ningú del Partit Socialista perquè la persona responsable per acudir era el senyor José Manuel Olengo i jo no sé si perquè estava imputat o perquè tenia molta feina en València no venia, doncs al final va vindre la senyora Diana Morant i va vindre precisament a la reunió on vam acordar que les eleccions no paralitzarien l'acció del Pla d'Ocupació Social. Això també s'ha dit en la primera part, agraeix que ho repetisques perquè és un tema molt, molt important el que acabes de tocar. I entrem a saludar l'últim convidat en el dia d'avui, Eloi Pomar, guanyem, ganemos, bon dia, bona nit. Bona nit. Això el que dona més llàstima, consideres que un partit que es jacta de ser pioner en el benestar social paralitza realment aquest benestar social. El problema en Gandía es que hemos vivido siempre, cuando se acercaban las elecciones municipales, épocas convulsas, con muchas obras, tanto por el Partido Socialista como el PP actualmente. Yo ahora, de repente, hace 5 meses, el Chardinet, el Tosal, la República Argentina empiezan a hacerse obras. Me recuerda mucho a la época de Orengo. También es cierto que me recuerda mucho a la época de Orengo esas subvenciones que se acercaban cada vez más a las elecciones. Entonces el PP y el Partido Popular al final saben que ellos dos juegan a eso, juegan a justo antes de las elecciones. Empezamos a hacer obras, empezamos a dar subvenciones y al final los perjudicados son las asociaciones que necesitan como el agua esas subvenciones y por desgracia estos dos partidos están bloqueando una actividad que para la ciudadanía es importante. Nosotros entendemos que el debate no debería ensuciarse, no debería afectar a la sociedad, debería ser un debate político y no un debate donde aquí se disputen si esta asociación yo le doy la subvención antes de las elecciones será más cercana a mí que si no se la da. Entonces vamos a centrarnos en la política, que es lo importante, y vamos a dejarnos de temas judicialistas y que no aportan nada a la ciudad. Pero yo que crees de casa, Ana, res més lluny de la realitat, de que aquestes subvencions estaran en un caixonet per donar-les ara. Jo crec que tenen un procés. Si me permitís un minuto, me gustaría explicarlo en un minuto simplemente para que los que nos están oyendo sepan de lo que hablamos. Estos son unos convenios que se realizan con las asociaciones de carácter social y que se vienen realizando de carácter periódico y ya hace 3 años que se firman. Todo esto lleva un proceso administrativo detrás que es largo y puesto que llegaba al final de la legislatura, en la comisión intentamos acordar algo entre todos los partidos que allí tienen representación, que la tienen, y los sindicatos y también, para que precisamente no fuera electoralista. Y se llegó al acuerdo de que no se paralizaría
y de lo que sí que se haría sería adelantar la época de finalización de los contratos para que, pasadas las elecciones, ganara quien ganara, no tuviera hipotecas del pasado. Yo creo que es una decisión muy generosa por parte del Partido Popular, que podría no haber llegado a este tipo de acuerdo si lo que estuviera pensando es electoralmente, y seguir con el desarrollo normal. Por lo tanto, la gravedad es doble, porque se acordó esto en beneficio de todos, cuando, si fuera electoral, al Partido Popular desde luego no le beneficiaba, y además la doble gravedad es que precisamente estas asociaciones que tienen que firmar en esta fecha, si no firman en esta fecha, no podrán justificar los contratos y no podrán contratar el personal. Por lo tanto, las personas de estas asociaciones estarán desatendidas y las personas que esperaban una oportunidad laboral no la tendrán. Entonces yo creo que es una decisión desde luego insensata, indecente, y de verdad que yo creo que se lo deberían pensar, porque allí se acordó, ella dio su palabra. Y ahora no entiendo esta judicialización de estos convenios, que no son unos convenios electoralistas, porque no es darle 30.000 euros a un amigo antes de elecciones como se hacía con UGT o con el diario Amigo Gente de la SAFOR, que son convenios que sí que se han firmado en periodos anteriores y en periodos electorales, sino que es la repetición de un convenio anual con asociaciones para atender a gente que lo necesita más que nadie y para dar trabajo a gente que también lo necesita. Ara el donaré la paraula enseguida, però has esposat una sonrisa, Eloi, sí, no, un poc. Yo lo que sí que entiendo es que las asociaciones tienen que recibir sus subvenciones, pero he explicado un poco que la coyuntura de obras electoralistas, que todos hemos visto que en los últimos meses han aparecido la República Argentina, el Chardinet, Tosal y otras muchas aceras, pues esa coyuntura genera la desconfianza de mucha gente, aunque eso desde Guañenga de Mosgandía no, para nosotros no es motivo para bloquear estas subvenciones, pero sí que es cierto que esa coyuntura de subvenciones raras antes de las elecciones, de obras que empiezan a aparecer por toda la ciudad, que estamos acostumbrados de la época socialista, es normal que generen desconfianza también en estos momentos. Que eso no justifica a que se bloqueen las subvenciones, eso es lo que me refería yo antes. Hi ha una escultura que es diu El Pensador, i en este cas així poc s'ha pensat en el tema, no? Perquè ha dit així tirem el freno de mà i el que caiga, que caiga. Sí, la veritat és com bé diuen, sempre no és com a vegades. No, en este cas seria un cas excepcional, paralitzaries a totes les associacions de caire social, i el que no es pot fer és per fer-li mal al Partit Popular o en este cas al senyor Torró, està clar que estem en eleccions, però estàs fent mal a les associacions. No pots frenar la seva tasca diària. Aquestes persones, com bé ha dit Anna, porten 3 anys firmant aquesta sèrie de convenis i ara estem en eleccions, està clar, però si estan demanant per favor que estiguin els tres portaveus dels partits en representació en la roda de premsa, no tens per què frenar. No tot val en política, i hi ha moments que hi ha que tindre un poc de mà esquerra, i més el Partit Socialista en aquest cas. Hauria de ser una miqueta tolerant i deixar que es firmi este conveni, que no passa res, senyores. Perquè pan dalt, pan baix, de quanta gent estem parlant, Anna? Unes 60-70 persones. O sigui, que així han fet de pirotècnia borrada, tot a l'aire, no? 60 persones que es quedaran sense eixa tasca, i posa-li 1.000 i pico de xiquets, de persones que són els beneficiaris, entre cometes, que es quedarán sin esas actividades. Claro, pero es que yo personalmente intenté llegar a un acuerdo y hablar con las dos portavoces con representación, tanto con la señora Lorena Milbaques del Bloc como con la señora Diana Morán. No he podido ponerme en contacto, el teléfono no responde la señora Diana Morán, y sí que he hablado con Lorena, y tengo que decirlo, y Lorena sí que ha mostrado su sensibilidad en este tema y acudió a la reunión con el resto de asociaciones, pero la señora Diana Morán, su lema es la hora dels valents, pero encara estem esperant-la. L'hora dels valents o amagat que ve tormenta? Sí, és trist, no? És trist que hi hagi un sector de gent, un sector de la ciutat, un sector de la política que vulgui utilitzar o que vega en tot això un component electoralista. Mire, que Asmisaf contrata 10 persones, que la Fundació Espurna contrata 8 persones, cuiners, cuidadors, en total vora 60, 70, 80 persones. Són 80 persones que potser estan mirant-nos en la televisió. El comedor social. Sí, sí, són tot. És a dir, és una quantitat d'entitats, perquè en aquest cas no estem parlant, com deia Anna, de subvencions per a bombo i plateret, per a festes, per a tot. Estem parlant de gent que durant l'estiu substituirà a altra gent, de gent que necessita per recolzar aquest servei que està donant a la societat. La pregunta és, i vostè quin servei està donant a la societat?
ja fa anys que es parlava del Partit Socialista de llevar-se unes sigles, a lo millor ja és hora d'anar llevant-les, perquè ara més que mai jo dubte que sigui un partit socialista, perquè no pensar ni en la societat, ni en la gent que n'hi ha darrere, ni treballant, ni en la gent que no rebrà aquests serveis. I m'ha cridat molt l'atenció lo de Ganemos, esto de canviar l'idioma i passar-se a l'espanyol, m'ha gustat mucho. Se nota... Ganemos guanyent, perquè m'ha gustat molt. No, Ganemos és la sigla oficial. Sí, sí, però que a nivell de Gandia... En el registre oficial... Sí, sí, no, però no era per el nombre, és que m'ha gustat esto de entrar en campanya electoral i canviar los colores. Però com a bon futbolista l'empat no li agrada. Hem sentit abans, Anna, les declaracions que havia fet Javier Reig al respecte de que esta firma de convenis era pràcticament, no, ho ha dit ben clar, a porta tancada, sense bombo i plateret, i bueno, que no li se donava aquesta divulgació que podien pensar a lo millor els socialistes que tindria. I, hola, ara la repercussió crec que els ha explotat en la cara. En efecte, era un acte simplement administratiu d'una firma de conveni en la que té que estar el secretari de l'Ajuntament, per això es posa en l'agenda corporativa de l'Ajuntament, però sense ninguna publicació, sense ninguna fotografia, sense ninguna entrevista i sense ninguna publicitat al respecte, perquè sabem en l'època en la que estem. Era simplement un acte administratiu per a que les persones es pogueren contratar i per a que les associacions pogueren treballar. Per tant, jo no sé esta por que té el Partit Popular, que el Partit Socialista al Partit Popular, la comprenc perquè estem en eleccions i està aquesta por de què passarà, però nosaltres estem molt tranquils, volíem continuar en la tasca diària i també continuar en la nostra tasca electoral, però jo crec que s'enganyen, passant-se tots els dies en el xusgat, s'han passat tota la legislatura en el xusgat i continuen tota la campanya en el xusgat en l'única obsessió d'atacar el candidat Arturo Torró. Entrem en recta final perquè així sempre s'ha dit, Mònica, que hi ha memòria selectiva i memòria històrica i segons es vinga al ball els agrada agarrar una o agarrar l'altra, perquè quan ells en el 2011 estaven en plena voràgine de la campanya electoral sí que van firmar 13 convenis, com ha dit Anna, en els que es trobava la UGT. La UGT crec que podria esperar, en aquest cas, ni Asmisaf, ni Buñoleras sin Fronteras, ni Espurnas, ni Càritas, ni Los Brezos poden esperar, perquè si passa el plaç, adiós, muy buenas, així nos hemos quedado. Sí, la veritat és que ells es basen en que nosaltres no estàvem entonces, nosaltres no som els que eren, però el Partit Socialista té una sigla, té uns anys d'història i ha de ser conseqüents amb les coses que ens ha fet abans i s'ha fet ara. Però el senyor Mascarell, que no para d'entrar i ser xusgat, sí que estava. Exacte. L'única que ha donat la cara, que així s'ha reconegut Liduvina Gil, que ha continuat donant la cara, sí que estava, però per lo menos ha tingut la classe de demostrar que té una valia personal innegable. La veritat que la senyora Liduvina és una gran treballadora i és una persona molt valida. Cada cosa el que siga, però sí que és de veres que ens sorprenem d'aquestes mesures, però com bé ha dit Anna, no porten 3 anys fent aquest tipus d'oposició i d'ahir la creació de partits com el meu, perquè així és fer oposició per oposició i moltes vegades intentant parar el progrés de la ciutat, algo que no s'ha de fer. Si tu realment vols a Gandia, si tu eres, com nosaltres diguem, 100% Gandia, hi ha coses que no pots frenar-les. No pots frenar-les per el bé dels teus ciutadans, és un moment molt dolent i per el mero hecho d'estar barallant en el juzgat, insultant-se en el dir tu más i jo más, no sé què, i estem paralitzant a coses tan agradables o a col·lectius socials en este cas, estàs deixant-los de costat i no poden fer la seva tasca diària. És que això és el que no se pot consentir en política, és que hem de fer una altra manera de fer política, és que ha de ser... És necessari, és necessari. A falta d'una xicoteta d'intervenció, si així no ho desitgeu, Eloi i Anna, poses tu punt i final, Miguel. Sí, és una demostra més del que abans es feia, no es criticava, no es deia res, no passava res, i ara resulta que com a tots se fan igual i es claven el mateix sac, ocorreix el que ocorreix. Bienvenido sea el que va dissenyar això de tirar el juzgat a la Junta Electoral de Zona a aquest acte per electoralista, perquè l'ha convertit en una bomba de rellongeria. La gent s'ha donat compte de quina és la política que està seguint i que ens espera d'aquesta gent que va arreglar-ho tot. Aleshores, inclús si s'haverà fet a porta tancada, després del rebombori i tot el que s'ha armat, al final li s'ha donat molta més publicitat que si no s'haverà fet. O sigui, que tots sabem, les ajudes, sabem que... Però és que, perdona, si no s'haverà fet, els únics que s'haveren enterat haveren sigut aquestes persones o aquestes associacions. Evidentment, però és que damunt s'ha enterat tots, s'ha armat el lío en el galliner i el que és pitjor de tot, no han cobrat i no podran continuar fent la seva tasca social. Mira el que han guanyat en Gandia. Flaco favor, Anna.
Así es, la verdad es que yo de verdad espero que la señora Diana Morán recapacite, espero que dé la cara con las asociaciones, puesto que la fecha se acordó entre todos, ella estaba en esa mesa donde se acordó esa fecha que ahora no se va a poder cumplir, y es cierto que la señora Lili Dubina se interesó, pero porque nos la encontramos en un pasillo porque iba a otra comisión. Y la verdad es que la señora Lidubina sí que se ha interesado, pero la señora Diana Morán aún estamos esperando que se interese, porque yo no sé qué explicación le va a dar a los ciudadanos al respecto. No sé qué explicación le va a dar cuando ella estaba en la mesa y acordó esta fecha de final de trabajo para los trabajadores del plan de empleo. Por lo tanto, creo que no tiene ninguna explicación. Su única explicación, quiere que le diga yo cuál es, su única explicación era ver si este mes podía ser que subiera el paro en Gandía y podía tener otro titular más contra Torró. Y lo que yo le tengo que recordar es que en la legislatura anterior, donde gobernaba el Partido Socialista, 5.316 personas fueron al paro. Yo no creo que la ciudad de Gandía quiera eso. Nosotros seguimos trabajando por el empleo, por lo tanto, no creo que haya que volver atrás y pienso que debe mirar muy bien de dónde viene y a dónde va. Porque tú pones el punto final, Eloy, y si tienes titulares de esta manera, no es chance positivo. Bueno, lo que da a entender a la ciudadanía y al resto de partidos es que la política de subvenciones se ha utilizado en nuestra ciudad y, por desgracia, en nuestra Generalitat, como una política para acercar y comprar voluntades en muchas ocasiones. Entonces, nosotros entendemos que guanyen ganemos Gandía, será una de las responsabilidades más grandes que tengamos. Auditar la deuda, auditar en qué se ha generado esa deuda y saber exactamente si las subvenciones que se están dando, a quién se está dando y si son justificadas, porque entendemos que el saqueo que hemos visto de la Generalitat ha sido increíble, ya está empezando a salir casos como todos conocemos, por ejemplo el caso de Rus, el tema de Gandía ha sido también la gestión nefasta y estamos como estamos, y entendemos que esto viene a demostrar que el Partido Socialista sabe que él ha utilizado la política de subvenciones para comprar voluntades, y el Partido Popular en Gandía no es, yo creo que es Vox Populi, que también ha comprado voluntades con esa política de subvenciones. Y guanyen ganemos Gandía, uno de los objetivos fundamentales es eso, saber y justificar las subvenciones exactamente cuidado, que se han gastado. Que no estamos hablando de subvenciones, son convenios para que la gente Correcto. Trabaje, sí, sí al convenio o no al convenio guanyen Gandía. El dinero convenio, público, convenio, repito, no el dinero, público tiene que estar comprobado y gestionado directamente por el ayuntamiento. Yo entiendo que los convenios son correctos, pero yo prefiero generar empleo y gestionar directamente esos empleos que darle a una entidad privada dinero público y que después haga lo que quiera con ese dinero. Pero esa es la postura de guanyen ganemos Gandía. ¿Sí o no esos convenios? Le estoy explicando que ya nosotros... El dinero de no. los gandienses lo tienen que gestionar la gente que ha votado a los gandienses, no empresas o entidades privadas que en muchas ocasiones no sabemos en qué se gasta ese dinero. Esa es la postura de guanyen ganemos Gandía. Hay otros partidos que dan dinero a asociaciones, a fallas, a hermandades, y esas hermandades o esas fallas hacen lo que quieren con ese dinero. Bueno, pero nosotros entendemos después el hoy. Que sí, sí, justificar. Nosotros entendemos que la gente de Gandía vota a unos representantes políticos, y esos son los responsables del dinero de Gandía. Y tenemos que velar por que esos dineros se gasten en generar empleo y en evitar la exclusión social. Pásate por intervención y pregunta cuántos reparos se ponen a cualquier subvención que antes se daba y no se justificaba. Pásate y pregúntale a las fallas, a la Semana Santa o al club de petanca lo que le cuesta justificar con un papel que efectivamente ese dinero público se ha destinado para eso. Y luego, si quieres, hablamos un debate de subvenciones. Pues ese es nuestro objetivo. Yo volia, que volia, las subvenciones posar, se gestionen mejor. Volví a ficar punto y final a este tema, pero tengo la mañana que tienes algo que afechir a lo que a ti te lo doy. Hombre, yo lo que sí que querría decirles es que quiero destacar que las subvenciones se han reducido con el Partido Popular de forma muy considerable, no solo la cantidad de subvenciones y el tipo de asociaciones a las que se daban, sino también la cuantía. Las subvenciones que se dan ahora mismo son subvenciones que están justificadas al milímetro, y el hecho que nos ocupa hoy son convenios de colaboración social con entidades totalmente vigiladas desde el minuto 1 hasta el minuto 0 por el Ayuntamiento de Gandía, la gestión de esos recursos, y son recursos que al final también van a parar a ciudadanos de Gandía y a crear empleo. Por lo tanto, creo que están más que justificadas, y creo que la gestión que al respecto ha hecho el Partido Popular es una gestión envidiable desde mi punto de vista. Punt a part, canviem de tema, perquè no és l'única denúncia que ha formulat, en aquest cas, ha interposat el Partit Socialista en la Junta Electoral. També
ha paralitzat i, de fet, ho ha fet, ho ha aconseguit, aquestes pulseres GeoKids, que ja vam parlar així en el seu dia, aquestes pulseretes que es posaven als xiquets per a que evitar que es perqueren i, en el cas de pèrdua, tindre-los immediatament localitzats. Ara, Mònica, com li se pot explicar a un pare que no li pot ficar una pulsereta al seu fill i que torni a tindre la santa agonia, perdona'm l'expressió, que si es perd estiga, bueno, pues, desesperat? Pues mira, això l'únic que demostra és que la senyora Morat no és mare. No és mare i no sap el que suposa perdre el teu fill de vista un minut de la teua vida, perquè se te fa etern. És que se te fa etern. Doncs aquesta persona hauria de consultar en els papàs i mamàs que tinguen el seu grup municipal, que en tindrà moltíssims, i que consulten ells i sabrà el que es pateix i el que es pot fer. Jo penso que aquesta pulsera, el meu fill és el primer que diu: mamà, quan no es la dan? Jo no me quiero perder. No? Els xiquets mateixos ja són conscients de que això va poder ajudar-los, que la policia va poder localitzar a son pare i a sa mare. És una pulsereta que va beneficiar, si en el cas de pèrdua. Penso que una vegada més es tornen a equivocar. També és electoralista, este cas? Jo crec que, bueno, s'ha comunicat, jo l'altre dia estava present quan a una mare se li va comunicar que la pulsera es donaria sí o sí el dia després de les eleccions. Jo sí que vaig criticar en el seu dia que els 9.000 euros o la despesa que genera les pulseres es podria finançar del sector privat buscant un patrocini, ja que l'Ajuntament de Gandia, està quebrat. Jo crec que qualsevol entitat privada estaria encantadíssima, i moltes, de que repartiren pulseres per tots els xiquets de la ciutat de Gandia, inclús dels turistes. A més, tenia accés a una pàgina web amb el código QR que es podria afegir més publicitat. Jo entenc que això és una postura, doncs, la tònica del PP i el PSOE, que porten tota la legislatura pegant-se mossos, entenc que després de les eleccions es donarà la pulsera, perquè és el que tinc entès. Llavors, dir-li a les mares o dir-li als pares que esperem que després de les eleccions això continuï, perquè és una bona mesura. Jo el que sí que vaig criticar en el seu dia va ser que el finançament no fos tot públic, que els 9.000 euros no el pagarà tot l'Ajuntament, un ajuntament que està quebrat, sinó que es podrien buscar alternatives des del sector privat per a finançar això. Què opines, Miguel? Pues que no tan... Te voy en valencià. Ay, sí, m'agrada, es que si no, no m'animem. Jo espero que durant aquests mesos o aquestes setmanes que queden no es perga ningú xiquet. Esperem. Sí, clar, és que això ja no té nom. Estem en un moment ja en la situació, en la ciutat i en la política, que no té nom. Hasta per una pulsereta. Si però és bo per a Gandia, i això em recordo a Rosario Santiago Ferrer, a OIV, el que és bo per a Gandia és bo per a mi. Això és bo per a Gandia. Sí, pues adelante. I diu, ja està bé de dimes i diretes i que si és electoralista o no. És a dir, si ara es perd un xiquet, no ens importa. A ningú. Ni al PP, ni al PSOE, ni a ningú. Però del dia 26, clar, ja passades les eleccions, ja som tots bons. Ja vale la pulsera. Home, per l'amor de Déu. Anna, poses punt i final a aquest tema. Bueno, jo no sé què passa. Si dependent de lo que passa el dia 24, no sé si el dia 25 es donaran pulseres o no, perquè, bueno, jo crec que, com evidentment, si el Partit Popular revalida l'alcaldia, continuaran donant les pulseres, però si passa una altra cosa en tota aquesta aglomeració de partits d'esquerra, tots per fer fora, no ja al Partit Popular, sinó a Arturo Torró, pues jo crec que en aquesta estratègia s'equivoquen i que les pulseres ni moltes coses no es donaran a la ciutat de Gandia i serà tornar cap arrere molts anys. I jo crec que no tots som iguals i que este rifirrafe no el porta el Partit Popular en esta legislatura, sinó el porta el Partit Socialista, que encara no ha sabut acceptar els resultats de les eleccions passades i espere que sí sàpia acceptar els resultats de les eleccions futures del 24 de maig. I no pot ser que aquest espai d'idees que tenen ells, o que volen aportar a la gent, estic falto d'idees, i quan veuen que un altre partit té idees bones es volen posar en entrebancs? Bueno, yo aquí lo que quiero que quede muy claro es que en esa pulsera de los niños no pone PP por dentro en ningún lado. O sea, pero son azules. No, no son azules. Ah, no. Son verdes. Son verdes. Son verdes. Peris, que contento estará. Peris estará desmanejado. O sea, las pulseras son verdes, ¿eh? Esto ya es en tono de humor. Por lo tanto, yo no voy a criticar el espacio de las ideas. Creo que la señora Diana Morán y el Partido Socialista se equivoca mucho en su estrategia, pero eso es mi opinión y las urnas son las que dirán el resultado. Tres minuts, consecuentemente, y voy a cambiar de tema. Digues... Un segon, que en el espai de les idees poques idees. Deuen pensar quan ahir mateixa o després ahir presentaven les mesures a prendre en l'hospital, mesures que de les 5 que han presentat
5 són del Partit Social de Gandia, que les van presentar fa 15 dies. Molt d'assessor, molta gent treballa en aquest espai de les idees i al final algo està fent bé el Partit Social de Gandia quan el propi Partit Socialista va un pas darrere de nosaltres. Us vaig a permetre-me una licència perquè volia tocar un altre tema, però vaig a ser jo el que monogràficament el toque, i és que també van intentar i de fet han aconseguit paralitzar aquests detectors de fum, així que facin cas de lo que vaig a dir-los. No fumen en casa fins al dia 26. Tenim que posar punt i final. Mònica, moltíssimes gràcies. Bona nit. Un detall només. Únicament, anem a veure l'espai de les idees. Vale. Resulta que el conviden a anar al teatre. Al teatre, en un teatre de la ciutat, en un teatre privat. No van al Serrano, que és privat també. No, van a un altre que és privat. A partir d'ahir, sumem-li més idees. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Bona nit. Anna, un dia trist i un dia alegre, però bueno, és el que hi ha. No, jo el que sí que espero és que recapaciten al voltant dels convenis socials, que estan fent un mal molt important a les associacions i als treballadors que anaven a contractar, i que sepan separar el que són les eleccions de lo que és la gestió municipal diària. Eloi, moltíssimes gràcies. A pegar cartells de simpletet. Sí, jo, bueno, només volia afegir que un exemple de que l'esquerra no governava pitjor que el PP és que aquesta mesura de les pulseres, que és una bona idea, l'Anemos Guanyem Gandia haguera aconseguit amb un finançament privat que fora a coste zero, no 9.000 euros com ha fet el Partit Popular de Gandia. Tu va pegant-se, a coste zero. A coste zero, a coste zero, però una cosa és dir-ho i una altra que siga de veres. Ho va inventar Orengo. El jardinet era a coste zero i ha costat 2 milions d'euros. Orengo, els pàrquings, al final ens ha costat 2 milions d'euros. Què? No digues això. El que està clar... Les veritats es poden dir sempre. No digues animalades. El que està clar és que hem de posar punt i final. Se'ns han quedat algunes cosetes en el tinter, però també acabem de demostrar, s'acaba de veure, que tot el ventall d'idees polítiques poden tindre cabuda en aquesta taula. Continuem convidant a tots els que a vegades no volen acudir. Gràcies, molt bona nit.